Pues el meu nom és Hugo González Pérez i soc de València, d'un poble de València de l'interior, de Riba-roja del Túria. I fa un any i mig, vaig decidir viure a l'Ampolla, una finca familiar. I bueno, fins ara. Nosaltres som el Josep i l'Anna, vivim a Mont-roig des de fa 3 anys i mig. Ell 100% es dedica a l'agricultura i entre tots dos portem una finca d'oliveres i una miqueta d'horta. Em dic Toni Ballester, soc de Reus. Doncs ara mateix, així una mica a nivell domèstic, d'autosuficiència. En un futur m'agradaria poder dedicar-me una mica al món de l'agricultura, però ara mateix em dedico al món del lleure educatiu, res a veure. Jo vaig entrar al màster d'Agricultura Ecològica de la UB. Per a mi això va ser com una escapatòria, de dir, vinga, me'n vaig del poble i me'n vaig a Barcelona a estudiar. I vaig aguantar 3 mesos. Claro, jo venia d'un poble molt xicotet i me vaig topar en Barcelona i vaig dir, buah, jo què faig així, no? Vaig aguantar 3 mesos pagant un lloguer, una barbaritat, i al final era com sobreviure en una gran ciutat i vaig decidir anar-me a viure a l'Ampolla mentre estudiava el màster. L'agricultura que nosaltres fèiem pràcticament és la que es feia abans i ens vam apuntar per descobrir una altra més basat una miqueta en el medi ambient i en el respecte cap a la natura. Posar més el focus en el sòl, en com regenerar el sòl, no només centrar-nos en la producció, sinó també com podem fer les coses d'una manera diferent. Tota la vida que hem tingut finca familiar i és una cosa d'aquestes que a mesura que m'he anat fent més gran, cada cop m'he enamorat una mica més de la terra, vas veient que tant de bo t'hi poguessis acabar dedicant a això perquè és una cosa que realment t'omple molt, vaja, i tant de bo d'una cosa que t'enriqueix tant, poder-te guanyar la vida sense grans pretensions, però mínimament per poder anar tirant. Bàsicament m'ajuda a que se'm girin les coses, a que em peti el cervell una miqueta. Vull dir, la finca familiar, el meu pare era qui portava la finca, el meu pare es va morir fa 3 anys, i el meu pare havia fet tota la vida les coses com s'havien fet sempre, i això és el que jo una miqueta vaig heredar, i l'any passat ja vaig veure per internet el tema del programa aquest de Joves en Talent, i vaig arribar tard, malauradament, però enguany ja vaig estar pendent i creia que era una cosa que em podia obrir moltes noves portes i noves maneres d'enfocar i de plantejar-m'ho. I així està sent. Cada sessió surto amb un mal de cap tremendo, perquè tot el que se'm posa damunt de la taula per mi són coses, desaprendre una mica tot el que havia après fins ara per aprendre de nou i intentar fer-ho cada cop una mica més millor i una mica més en consonància. Ha sigut positiu perquè de cada classe que hem fet i de cada una pots obtenir certs conceptes que sí que pots aplicar. Potser no ho puc fer en general o és una cosa a molt llarg plaç que no puc aplicar d'avui a demà, però molts dels conceptes que aquí he après ja s'estava aplicant, no? D'aprofitar l'aigua, sobretot el d'aprofitar l'aigua és un que em va quedar molt marcat i més en la sequera. Ensenyar una mica com pots canalitzar l'aigua, com la pots conduir, i el dia següent ell ja ho havia fet. Que s'hagi fet tota la vida així no vol dir que sigui el millor, vaja, pensar que has arribat ja al súmmum de tot és una mica il·lus també, segur que hi ha noves maneres, i de vegades també és mirar una mica més enrere tot o fixar-te en la natura com ho ha fet durant milers i milers d'anys, no? Vull dir, al cap i a la fi, com ara mateix ens estan ensenyant. Com treballa la natura? Doncs sempre ha treballat així. Mirem-nos una miqueta. I potser vindre i conèixer a David, que està per ací, i no, ell me dia, jo començaré a gestionar finques amb unes tisores de podar. Dius, uau, doncs sí que se pot començar, no? Dius, hòstia, és que no tinc motosserra, és que no tinc tractor, no puc. No, n'hi ha gent que ho ha fet. Doncs això te motiva perquè tens un referent, un exemple. Vaja, a mi m'està sorprenent fins i tot de la gent que hi ha sensibilitzada amb això i a mesura que et vas com informar una miqueta, piques aquí, una mica piques d'allà, veus que hi ha moltíssima gent realment amb ganes de replantejar-se una mica les coses i que hi ha una xarxa realment a darrere molt maca i en creixement total. I aleshores, ostres, trempa encara una miqueta més, no et sents sol, perquè dius, ostres, vaig una miqueta així com gallina sense cap, hosti, cap on he d'anar? I en canvi sempre hi ha, i te n'adones que més a prop del que et pensaves hi ha algú que es troba en situacions molt similars o que ha passat fa no gaire en el moment en què estàs tu i que pots nodrir-te els uns amb els altres, i la veritat que és molt trempador i enriquidor.